Bona nit, benvingudes i benvinguts a Sant Vicenç dels Horts, la capital internacional de la pastisseria, si més no durant un cap de setmana a l'any, quan sota un mateix paraigua o una carpa, la ciutat reuneix alguns dels pastissers i pastisseres més reconeguts i reconegudes del món. Aquesta és una oportunitat única per descobrir grans mestres del dolç i les seves creacions de manera propera i planera. Perquè aquesta és una mostra oberta a tothom, es dediqui professionalment a la pastisseria o no, i per això mateix és única en el sector. I també és especial perquè té uns guardons propis, la Fava de Cacau, que reconeixen les 50 millors pastisseries de tot Catalunya i amb elles els productes singulars i tradicionals, les elaboracions innovadores, el domini de la xocolata, les creacions que s'adapten als nous gustos i tendències. En definitiva, un reconeixement a la diversitat i al talent d'aquest ofici tan dolç i que tantes alegries ens dona als consumidors i també als que el practiqueu, al vostre poble, ciutat i més enllà, de vegades arreu del món. Sortosament, la pastisseria catalana té de tot, no li falta de res. Bé, potser una mica més de reconeixement i visibilitat. Per això són importants actes com aquest d'avui. Gràcies per endolcir-nos les vides a totes i tots. I ara ja cedeixo la paraula al regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Sant Vicenç dels Horts, el senyor Xavi Gómez, perquè faci el seu parlament. Bé, molt bona nit. Gràcies a tots i a totes per ser avui aquí a Sant Vicenç dels Horts. Alguns i algunes repetiu i d'altres, malauradament, no. Aquest és l'èxit dels guardons que avui entreguem. La màgia de mantenir viu l'ofici pastisser, el repte i el compromís de la feina ben feta. Mireu, Sant Vicenç és un poble optimista, és un poble segur de si mateix, és un poble amb idees clares i desacomplexat. Però el nostre poble és vostre. Per això us convidem a gaudir de les nostres activitats, de la nostra oferta en el marc de la mostra comercial, agrícola i gastronòmica que estem duent a terme durant aquest cap de setmana. Però tornant als guardons, Fava de Cacau, Sant Vicenç dels Horts, hem de dir-vos que són el punt neuràlgic d'aquesta mostra internacional de pastisseria. Per aquest mostrador, per aquesta carpa, han passat avui i passaran demà pastissers i pastisseres de primer nivell que estan a l'avantguarda del sector, que marquen les tendències del present, però també les tendències del futur. Tenim la sort de comptar amb grans professionals que ens fan gaudir de la seva excel·lència i permeteu-me fer una menció especial al Lluc Cruselles, World Chocolate Master, que ha passat en les dues darreres edicions per aquesta mostra internacional de pastisseria i que, a més, en aquesta edició n'ha sigut el pregoner. La tasca important que feu diàriament, vosaltres, les pastisseries del territori, aixecant la persiana, faci fred, com avui, o faci calor, faci vent o pluja, oferint el bo i millor que teniu. Com sabeu, la selecció de tots els premiats i premiades és fruit, i només fruit, del vostre esforç, de la feina que veniu fent segurament des de fa molts anys i que calia visibilitzar. D'aquí la importància d'aquests guardons, que ens ajuden a posar a l'aparador nacional les elaboracions més gustoses i més preparades perquè les coneguin totes i tots aquells usuaris i usuàries de les vostres pastisseries. Bé, ja coneixeu els criteris del nostre jurat, que el nostre jurat ha tingut en compte, i de fet ens han explicat que estan impressionats pel nivell que té la pastisseria catalana. Però escolteu, d'això nosaltres no en teníem cap dubte i ho venim reconeixent amb aquests guardons. Però per això volem continuar apostant per difondre el vostre ofici, aquest ofici pastisser. I això no es queda només en una nit, no es queda només en aquesta nit, perquè al llarg de tot l'any les xarxes socials Fava de Cacau i Pastissens fan un seguiment especial de les vostres pastisseries i aprofitem qualsevol ocasió per referenciar-vos, per referenciar els vostres productes,
per mencionar-vos, per promoure els vostres establiments i els vostres serveis, perquè junts i juntes formem un gran equip. I perquè fem comunitat. Entre vosaltres es genera una cohesió molt potent, un sentiment de pertinença a un grup, a un col·lectiu que rema en una mateixa direcció, la promoció de la pastisseria com un dels millors oficis del món. Molta sort a tothom i, sobretot, feliç i dolç 2023. Moltes gràcies. Gràcies, regidor, per les seves paraules. I bé, jo explicaré molt breument ara com s'estructurarà l'acte. El dividim en 3 blocs. En el primer bloc entregarem 2 tongades de premis a les millors pastisseries de Catalunya. Ho fem així perquè, si no, no hi cabem tots a la foto, llavors ens sembla que és més ordenat. Anirem cridant per ordre alfabètic, farem la fotografia de grup, baixareu, sisplau, de l'escenari, tornarem a cridar a la resta de pastisseries, tornarem a fer la fotografia, baixareu. Hi haurà 2 blocs iguals en aquest sentit i un tercer, que és una mica especial, hi ha uns premis especials, n'hi ha 7 territorials que distingeixen les millors pastisseries dins les àrees, les zones en les quals dividim el mapa de la pastisseria catalana. Aquest jurat es divideix a través d'aquestes àrees territorials geogràfiques. Hi ha 3 premis encara més especials que distingeixen el producte singular, la pastisseria històrica i la pastisseria innovadora. Entremig, per fer-ho més dinàmic, més divertit, perquè l'humor és com l'amor, és necessari, imprescindible a la vida, tindrem el Javi i el Patrick d'Impro Show, que són aquests 2 xicots tan eixerits que us han demanat i repartit uns bolígrafs i uns papers perquè apuntéssiu coses i a través d'aquí, doncs ells, a veure què fan. Si us sembla, comencem amb aquesta primera actuació i després comencem ja amb l'entrega dels guardons. Gràcies. Quina presentació i quina meravella, així dona gust, de debò. Bueno, estem preparats i preparades abans de res? Bueno, nosaltres ara farem una cosa. Us demanarem que feu un exercici d'imaginació, com si ningú us hagués parlat de nosaltres, com si no ens haguéssiu vist a l'entrada. Nosaltres no ha passat res d'això que us hem demanat frases, res de tot això. I el que farem és que anirem aquí a banda i banda i quan apareguem a l'escenari, com si haguéssim vingut 2 actors de Hollywood de primer nivell. Sí, estem preparats i preparades? Complicitat. Vinga, som-hi. En 3, 2, 1... Woo! Bueno. Bona nit i benvinguts a Impro Show! Un espectacle on vosaltres no sabeu el que veureu, però és que nosaltres no tenim ni idea del que anem a fer. Què vol dir això? Que aquí pot passar qualsevol cosa. A més, vosaltres heu escrit les frases que nosaltres anem a utilitzar per crear històries aquí, al damunt d'aquest escenari. Això vol dir que automàticament us heu convertit en els i les guionistes d'aquest espectacle. Així que si no us agrada, doncs escolta'm, no passa res. La culpa és vostra! Efectivament. Pertanyem a la companyia Planeta Impro i som coneguts a nivell mundial per les nostres escenografies multimilionàries. Jo he notat aquest aplaudiment una mica amb cachondeïto, no? Sí. Ai. Bueno, doncs potser no rieu tant quan us digui que aquest espectacle és interactiu. Què vol dir això? Doncs que unes 4 o 5 persones hauran de venir aquí a improvisar amb nosaltres. Com ha canviat el jiji-jaja, no? Però no patiu, que normalment solen ser els que estan més a prop. Però la resta no us penseu que estareu aquí sense fer res, no, perquè durant tot l'espectacle necessitarem els vostres suggeriments. I per demostrar que esteu ben desperts i ben despertes, us faré una pregunta i m'heu de respondre el més ràpid possible, d'acord? Perfecte. Vull que em digueu marques de telèfons mòbils, ja! Més, sense por, vinga, va! Perfecte, més! Perfecte, res. Recordar-vos que quan acabi l'espectacle els torneu a posar en veu i ho traieu al mode avió perquè ara estan tots apagats en silenci, oi? Segur que sí, segur que sí. Com hilo, com hilo. Vinga, una altra pregunta i encara més ràpid. Vull que em digueu quin és el vostre postre preferit. Ja!
Perfecte, tortell meravellós. Veig que esteu preparats i preparades, nosaltres també. Així com fort aplaudiment pel Javi! Gràcies. Molt bé. I pel primer joc que farem ara, per la primera intervenció, ja ho hem dit, necessitàvem gent, en aquest cas serà una persona que està aquí. Com et dius tu? Arnau, fort aplaudiment, Arnau. Vine cap aquí, sisplau. Pots seure a aquesta cadira? Aquí, sisplau, pots seure. I ara el Patrick et dona un micro, perquè, Arnau, jo necessito que ens facis de col·laborador. Per tu. Col·laboraràs fent-nos d'apuntador. Tu saps tradicionalment al teatre el que s'encarregava de fer l'apuntador? Sí, més o menys. Ho expliques? Bueno, és que quan algú es perd, quan l'actor es perd, li diu la resta de la frase, no? Home, estupendo, sisplau, un aplaudiment. Molt bé. Normalment estaven amb el guió i xivaven el text quan els actors es quedaven en blanc. Aquí guió no tenim, perquè ja ho hem dit, que això és improvisat. Però sí que, a mesura que fem la història, deixarem alguna frase inacabada i quan et mirem, tu la completaràs amb el primer que et passi pel cap. Sí? Molt bé. sort, Doncs anem a fer una cosa. Mira, ara traurem una de les vostres frases, però aquesta encara no serà la que ens donarà el títol de la primera història. Aquesta és una frase molt especial que pot sortir 5, 10 o 20 vegades. Cada cop que surti, que haureu de fer vosaltres, una onada. Des de la meva esquerra a la meva dreta. Anem a fer un simulacre, jo dic 3, 2, 1 i tots... Sí, vinga, 3, 2, 1... Però bueno, quina meravella! Pèls a punta, ho que ha fet fuerte. superbé. Molt bé, molt bé. Doncs això ho fareu cada cop que diguem la frase fa molt fred, però aquí dins està millor. Estem tots bastant d'acord, no? Sí. Doncs imagineu que estic amb el Patrick enmig d'una història i li dic sí, fa molt fred, però aquí dins està millor. Estupendo. Que m'afecta de so i tot, que guai. Sí. Perfecte. Doncs Arnau, ara sí, traurem la frase que ens donarà el títol d'aquesta història i diu així. A Sant Lleí tot és congelat? A la Sant Lleí tot és congelat. A la Sant Lleí tot és congelat? Sí. Vale. Molt bé. Doncs aquest és el títol de la primera història. Arnau, tu amb el micro preparat, perquè en qualsevol moment et podem mirar i hauràs de completar la frase. Val. I ara anem a fer una compta enrere, aviam si tothom ho pot fer amb mi. De 3 a impro, 3, 2, 1, impro. Sí, vinga. 3, 2, 1, impro. Avi, ja estic aquí. No entenc com et pots despertar cada dia a les 4 del matí. Oh, tu saps el que ens dediquem? Sí, ja ho sé, són pastissers. Ah, sí, ens aixequem ben d'hora. Mira, porto ja des de les 4 fent aquestes rosquilles. Què et sembla? Són d'anís i porten també... Xocolata. Xocolata! Anís i xocolata. Marida molt bé. Sí, saps? Havia pensat que potser... No cal que tinguin tant de sucre per sobre, saps? És que quan la gent se'l menja diu... És extremadament dolç. Xoquen una mica perquè diuen és extremadament dolç. O sigui, no és un de gust, sinó és un gust, és un de m'ho estic pensant. No, Si li traiem una mica, mira... estimat, ho fem així des de fa molts anys. El meu pare ja ho feia així perquè la gent, encara que et digui que no vol sucre, el que els agrada és el dolç. Sí, ho sé. I volen dolç. Però i ara hi ha molta gent, ja ho saps, hi ha molta gent que té problemes, que té... Sí, això sí que és cert. Hem hagut de fer el sense gluten, hem hagut de fer el sense lactosa. El què més? Què més També vindrà? hem fet el... Coronavirus. No diguis res, vale? Sí. Però nosaltres hem fet el coronavirus. Vull dir, és un postre especial que estic pensant en presentar-ho a algun concurs, vale? Jo pensava que havia vingut de la Xina. No, això són d'una altra pastisseria, que ho tenen tot congelat. Mira, clar, com porten congelat del virus, segur que ve d'aquí. Bueno, és igual. El coronavirus, he fet una corona com si fos un tortell, perquè és ara mateix el que vendrem. I li he dit corona perquè té una corona i virus perquè he volgut innovar una mica. He fet esferificacions. Un cop la proves quedes contagiat. Exacte, I no, de l'alegria. I no pots tornar, sempre has de tornar a provar-la. Sí. Caram, estàs aprenent ràpid, Bueno, aprenc del millor. És un negoci que portem aproximadament uns... 200 anys. Aproximadament uns 200 anys. Ja, no sé... Gràcies per recordar-m'ho, gràcies.
Aproximadament, uns 50 anys cap a dalt. 50 amunt, 50 avall, sí. Sé que això ho portava el Rabassavi. Ho sé, però el teu pare va morir quan tu eres petit i... Sí. La descendència que tinc ets tu. Ets l'única esperança que tinc de seguir amb aquest negoci. Ara és el teu moment, tu podràs Fer moltes rosquilles. fer moltes rosquilles. I quan jo ja no estigui ja podràs triar si li poses sucre o no li poses, però de moment el que diu l'avi va a missa. Sí, però si et sembla bé també farem un apartat que sigui vegà. D'acord? Perquè hi ha molta gent que realment li agrada i no s'ho vol menjar perquè ve d'origen animal. Jo he pensat que si innovem, Vendrem més. vendrem més. No tinc cap certesa, però tampoc tinc cap dubte. D'acord? Ja et veig. Confia en mi, avi. D'acord. Vinga, prou xerrameca, que hi ha molta Sí, feina. no jo, però jo no surto fora, que fora fa fred, però aquí dins s'està millor. Vaig a posar-me a treballar, vale? Sí, ja venen ganes de comprar tan aviat. I aquesta és l'última. Moltes gràcies, senyora Encarni. Avi, ho hem vengut tot. Tot, no ens queda res. Tot? Tots els tortells, som els Ferraris dels tortells, vale? O sigui, Caram, hem vengut moltíssims. com hem agafat la costum del tortell. Quan jo era jove ni existia això del tortell de Reis. El coronavirus s'ha vengut sol. Estupend. És que la gent venia i em deia... Tinc coronavirus. Em deien, tinc coronavirus. I dic, no, aquesta recepta nostra no la pots tenir. I després veia que portava la mascareta i dic, calla, la pandèmia mundial. És una vegada se És que porta la confusió una mica, Sí, però penso, no sé, potser el podríem... Has fet una feina estupenda. Sí. No només per la creació, se't dona bé el mostrador, vendre. Bueno. Tens idees modernes i Sí, aquestes idees algun dia poden Fer molts calés. fer molts calés, però el teu avi ja no ho veurà, malauradament. Però és que tot això ho he pogut aprendre gràcies a tu, perquè els anys sempre donen experiència, i és cert que tenim coses innovadores, però també ens basem sempre en el que hi havia abans. I això fa que aquesta pastisseria sigui... Meravellosa. meravellosa. Ho dubtes? No, però tampoc tinc la certesa. Meravellosa és. Però tampoc tinc cap dubte. Fins aquí! Fort l'aplaudiment, sisplau! Arnau, moltes gràcies. Moltes gràcies. Estem aquí. Ens veiem a la següent intervenció. Molt amables. Bueno, quin riure, no? Bé, reprenem una mica el to així com més solemne i més seriós. Iniciem el primer bloc amb el lliurament dels primers premiats, els primers guardonats amb aquesta fava de cacau Sant Vicenç dels Horts. Aquesta entrega la farem amb en Miquel Comino, alcalde de la vila, i en Xavi Gómez de nou, el regidor de promoció econòmica. Cada pastisseria recull el premi, es queden a l'escenari per fer la foto de grup. Fem aquestes dues crides. Fem una, baixeu, sisplau, fem la següent i torneu a pujar. Farem per ordre alfabètic, per tant, comencem ja. Demano la presència a l'escenari de les autoritats, sisplau, i de les primeres pastisseries premiades, que són Casa Cacau Girona, Confiteria Pedreny de Reus, el Xocolater de Taradell d'Osona, la Naveteria d'Olot, la Xicra Pastisseria de Terrassa, Vallès Occidental, la Sal Pastisseria de Banyoles, Pla de l'Estany, la Pastisseria Àger de Moià, Moianès, anem al sud, Pastisseria Bahia de l'Ampolla, Tarragona, Pastisseria Bubó, Barcelona,
I pastisseria Cal Jan, Torredembarra, Tarragonès. Us haureu d'ajuntar una mica, potser, una miqueta més, bé, així? Felicitats a totes i tots. Les autoritats es queden aquí i a continuació demano la presència a l'escenari de la pastisseria Carrió de Barcelona, la pastisseria El Bruguer de Vic, de Vic també la pastisseria El Carme, pastisseria El Cigne de Manresa, pastisseria Escrivà de Barcelona, de Barcelona també la pastisseria Faixat, des d'Olot la pastisseria Ferrer Xocolata, des de la Cerdanya pastisseria Gil, pastisseria Grau Esparreguera, i per últim en aquesta tongada pastisseria Hoffman de Barcelona. L'enhorabona també a tots vosaltres i a totes vosaltres. I va, com que ens han fet riure bastant, autoritats, sisplau, us demano que baixeu de l'escenari, us tornaré a cridar aviat, eh? Però anem amb més humor, sí? Vinga, som-hi, Impro Show. Gràcies. Ja la poso. Perfecte. Pel següent joc també necessitem un altre voluntari, voluntària. A veure, què tenim per aquí. Mira tu, el noi, el del jersei. Com et dius? Sí? Roger? Un aplaudiment pel Roger. Roger, vine cap aquí, sisplau. Seu per aquí. Perquè, Roger, ara el Javi t'està donant un llistat ple d'emocions, d'acord? I el micròfon. La teva feina és molt senzilla aquí dalt. El que has de fer és dir-nos una d'aquestes emocions. En quin moment? Quan et mirem, d'acord? Nosaltres estarem fent una improvisació i quan parem i et mirem, tu ens diràs una de les emocions que hi ha en aquesta llista. La que tu vulguis. No ha de tenir sentit amb el que està succeint i pots repetir-la tantes vegades com vulguis. Anem a fer un exemple que ja veuràs que és molt senzill. Ding-dong! Ah! Oh. Senyora, no l'esperava tant d'hora a casa. Pànic. Però qui està aquí, eh? Però qui fa aquí? Molt bé, un fort aplaudiment, sisplau. I el títol que ens inspirarà per aquesta següent història és una de les vostres frases que diu així. Pa saber beber hay que saber mear. Pa saber beber hay que saber mear és el títol per aquesta següent improvisació. I ara tots i totes amb mi de 3 a impro, que jo ho escolti en 3, 2, 1, impro. Majestat, aquí li deixo l'esmorzar.
Avui no són els biscuits habituals, com veurà. Un dels membres del seu regne, un pastisser que ha vingut de fora, l'ha volgut obsequiar amb uns nous biscuits. Ha vingut un pastisser de fora del regne? Sí. Sembla que ha vingut de molt lluny i... Ansietat. No li agrada, veritat? No li està agradant. Encara no l'he pogut No l'ha tastar. provat, és cert, perdoni. Cap problema, necessito sempre una mica d'aigua pel meu esmorzar, ja ho sap. Ah, sí, important. Aquí. Una mica més, sisplau. I d'on ve aquest bon home? Sembla que de terres del sud. I ho ha portat ell? O ho ha portat... Confusió. Per què ho ha portat, això? Això qui ho ha portat, aquí? Ho ha portat tu? Ho he portat jo, majestat. Ha dit, potser ho he portat jo i no me'n recordo. No, com sap, sempre estic al seu servei. A les 9 en punt li porto l'esmorzar i li he posat això. Vaig a tastar-ho, doncs. Recorda la infància. Majestat, està bé? Feu-lo venir ara mateix. Ara mateix. El porto. Vergonya. Vergonya, un moment que em vesteixo. Però ve cridant-lo. El porto. Con. Majestat? És vostè el pastisser? Sí. Passi. M'havia dit el seu servent que volia veure'm. Sí. Això que vostè ha fet és... Ràbia. Però com ho han fet? Això com ho han fet? Per què la gent del meu poble no s'ha fet sí? El cert és que... El cert és que jo he vingut en aquest poble per establir-me aquí. De fet, és un obsequi que volia fer-li per la rebuda que he tingut. M'agradaria ser un membre més de Sant Vicenç. Del regne de Sant Vicenç, Sí, els sorts? em van oferir anar a Molins, però vaig dir que ni parlar-ne. Aquí no entra la gent de Molins. No. A vegades s'equivoquen i entren, però no és això el que volem. El cert és que tenia molt clar que volia estar aquí. Tothom parla meravelles de vostè, de com està a prop del poble, com té en consideració, que la gent passa gana i sobretot, Compassió. que no és fàcil això de regnar. No, no ho és. Ho sé. No ho és. La gent no ho sap, però jo em poso en el seu paper. No ho és. Sap què? Digui'm. Se m'ha corregut una idea. Sí. Potser és un bon moment per fer un bon banquet. Per fer que tota la gent de Sant Vicenç vingui a tastar les seves delícies. Té les cuines a la seva disposició. La farem demà a la tarda i... Alegria. Alegria i... Vinga, que vingui tot el poble! Vinga! Vinga, a cuinar, vinga, va! Està a casa seva. M'haurà de dir quantes unitats. Aproximadament... Valentia. Ho faig amb tu. Va, sí, ho faig amb Vostè? tu. Sí. Oh, els reis s'embruten. Soc un rei molt campechano, el de Sant Vicent del Sort. Ha estat increïble. Sí, Tot el poble està content. que tothom ha marxat content. Oh, miri, aquel no sabe beber. Si no sabe beber, no te tiene que mear. Crec, és una dita que diem molt aquí a Sant Vicenç del Sort. Sí, que és para que para saber beber hay que saber mear. Ai, encara m'estic adaptant, majestat. Encara he d'aprendre les dites populars de la zona. Sí. I li haig de dir una cosa. Digui'm, Ha majestat. passat alguna cosa curiosa. Hi havia una persona que no podia beure mai llet. I sé que el postre tenia llet, però no li ha sentat bé. O sigui, malament. No, un moment, no... Això... Diferència. Tu qui ets? Majestat, li anava a explicar el meu secret. Sí. El tema és que hem pasteuritzat la llet. És llet pasteuritzada. Què vol dir pasteuritzar? Sí, un senyor que naixerà d'aquí uns anys que es diu Pasteur. Però nosaltres ens hem... Lo nostre és la innovació. Innovar. Per això hem decidit que la millor manera era fer alguna que podés gaudir tothom i que no es trobessin malament i... Ira. I per què vol saber tant, vostè, ara? M'està preguntant molt! Perdoni. No, té raó.
tinc una cosa per vostè. Ah, No acostuma a succeir, però quan una persona és ben rebuda a Sant Vicenç dels Horts, li donem la clau. Aquesta clau... Ràbia. Te la poso ara mateix al coll, tiro cap amunt i t'esquenyo, si vull. Soc el rei! la rebré amb molt d'honor, majestat. Li posaré jo. No tingui por. Ah. M'ho ha pintat bé. Amb aquesta clau Oh, quina fila que faig. pots obrir la tenda, perquè ara t'acabes de convertir en un mes de Sant Vicenç. Fins aquí! Fort l'aplaudiment, sisplau! Moltes gràcies. Al tercer bloc ja no podré recuperar el to, Vinga. Continuem lliurant aquests premis, aquestes faves de cacau de Sant Vicenç dels Horts. Ho farem de nou amb l'alcalde del municipi, Miquel Comino, i de Paqui Capellades, regidora de promoció de la ciutat. Si són tan amables de pujar a l'escenari. A continuació, doncs, i per ordre alfabètic de nou, crido a l'escenari també perquè puguin recollir el seu premi a la pastisseria L'Obrador de Barcelona. Ah, no? Ai, d'on sou? Del Vendrell, home, de Tarragona, al revés. Ostres, quin fallo. Se m'ha colat, perdó. Perdó pel sud. Pastisseria La Rosa, de Flix, Ribera d'Ebre. Aquesta l'he dit bé? Mira, els petards són per tu, per reivindicar les terres de Tarragona. Exacte, sí senyor. Ben fet, ben fet. Pastisseria L'Atelier, Barcelona, ara sí. De Barcelona també la pastisseria Madeleine by Ferriers. Ho he dit bé? Des de Sant Feliu de Guíxols, Baix Empordà, pastisseria Maison Marcel. Des del Vallès, des del Llinars del Vallès, concretament, la pastisseria Maurici Cot. Ho he dit bé, això també? Des del Bages, pastisseria Passix, d'Artés, concretament. Pastisseria Rodelles, Sant Celoni, Baix Montseny o Vallès Oriental. Des de Calafell, la pastisseria Rosana. Sí? Baix Penedès. I darrere d'aquest bloc, o d'aquesta part del bloc, pastisseria Sàbat, Sant Cugat del Vallès. Felicitats a tots i totes. Vinga, doncs ara acabarem aquest bloc
amb els guardons 50 millors pastisseries de Catalunya i després anirem als guardons especials. Crido l'escenari a la pastisseria Sant Croix, Barcelona. Pastisseria Sant Lleí, Sant Antoni de Vilamajor, Vallès Oriental. Des de Barcelona, pastisseria Sant Antoni. Ai, puja, puja! Ui, pobreta! Ai, pobra. Espera. Puja amb la mama. Vine. Porta-la, porta-la. Clar que sí, un aplaudiment per les noves generacions. Des d'Igualada, capital de l'Anoia, pastisseria Targarona. Ara haig de fer una pregunta. No sé si tu, no sé si són... Jaume Juliana, perdó. Puc fer-ho, això? No? Doncs vinga, endavant. Pastisseria Terès, de Lleida. Endavant. Aplaudiment per ella. Des de Girona, pastisseria Tornés. Pastisseria Unyó, de Mataró, Maresme. Des de Lleida de nou, la Sucrerí Pastisseria. I per últim, Chocosabe, Xocolateria, Confiteria Aventura, Riudoms, Tarragona. Felicitats a totes i tots. I bé, una mica més de dinamització, improvisació. Agafeu-vos fort a la cadira. Gràcies. Gràcies. Molt bé, ja tornem a estar per aquí. Perfecte. Mira, ja tenim el vol. Molt bé. I ara el que anem a fer, com tenim tantes frases vostres, d'acord? Ens les repartirem entre nosaltres. Vale, agafen unes quants, Javi. Sembla un truc de màgia, però no farem màgia, eh? Sí. Deixarem unes quantes aquí a la butxaca. La deixarem a la butxaca. Anirem col·locant per aquí. Tens prou? Podem agafar una mica més encara. Agafa, agafa. És que heu escrit moltes, eh? Sí, sí. Estem animats. Mira, queda... Epa. Mira, tu ets Ui! L'atzar ha volgut això. El destino. Està tot pactat. I per què ens hem ficat tots els títols aquí guardats? Doncs per una raó molt senzilla, perquè a la pròxima improvisació intentarem agafar el màxim d'ells i incorporar-los com si formessin part del guió. I aquest que ha sigut l'últim, que per estar molt doblegat, és el títol que diu així. Hòstia. El panetone és una secta.
El panetone és una secta, és el títol per a aquesta última improvisació i com és l'últim us demanaré que ho diguem ben fort a 3 a impro. Som-hi tots i totes en 3, 2, 1, impro. Carinyo, ja tinc el cafè preparat. Vols una mica de fiambres o què? No, Què t'has de gust esmorzar? estic bé, moltes gràcies. No, Saps? no has parat tota la nit donant voltes cap No, aquí. no, no. Per què tan nerviós? Per què? Bueno, perquè s'acosten unes dates importants, saps? Ara és el moment en què comencen a valorar tot el tema dels postres. Aquest any anem molt bé amb la pastisseria. Home. Però he pensat que potser la vida és com... La vida es com te comete el postre primero. Ah, la vida es corta, cómete el postre primero. Estic encara dormit, Ja vale? veig que no has dormit bé, no. Però estem rebentant-ho ara. Però, carinyo, ho heu fet superbé a la pastisseria, tot Ho sé, l'equip. però saps- I la suerte està tachada, vull dir que si han de donar els premis, els donen i ja està. Però tu has vist la carta, no? Sí. Tenim la possibilitat de Està guanyar seleccionat, home, Vale? doncs- Una fava de cacau? Sí. Tu saps què significa això a nivell Bueno, no sé, un internacional? premi, un reconeixement, Saps? Bueno, no és tampoc. un reconeixement qualsevol, és claramente en Maurici és el millor pastisser de la sala. Vale? D'aquesta sala, a la que estem tu i jo, Maurici, sóc el millor pastisser, perquè a mi m'han nominat i a tu no. A mi és cert que no. Però, carinyo, de veritat, no has de patir tant, sempre t'estàs amoïnant Sí. i al final et dic una cosa, això només s'aguanta amb una clenxa de cacau. Això et diria si fos una descerebrada, però com no ho soc, doncs acaba't el cafè i ja està. Un moment. Què? Una clenxa de cacau. Clar. Què? Ara que m'has donat una idea. Per un nou Ah, postre, sí? sí. Ah, sí? Si vols ser feliç, menja't un anís. Menja't un anís! Que no vols ser perdó, feliç! De debò, Carinyo, tornaré tard, vale? Desitja'm sort. Tinc una idea al cap. La faré. Que vagi bé, amor. Jordi, vine. Digue'm. Crec que ho tenim. La clenxa de cacau. Dia, ho puc tocar? Sí, però vés amb compte, vale? Perquè això que veus que és de color transparent no és plàstic, és... Fot un fred que t'eriça els pèls. S'està congelant, vale? És nitrogen, però està congeladíssim pel fred. També et dic una cosa, aquí s'està millor, però fora fa un fred que pela. És sensacional el Què que has penses? aconseguit. Què penses, el presentem? És com un trampantojo, no? Bueno, no, trampantojo, bueno, no sé, el que volia és que no fos com un panetone, perquè el panetone és una secta, vale? Sí, Vull nosaltres que no sigui fem diferent. panetone, no. No, nosaltres anem més Quina enllà. estupidesa és aquesta d'apropiar-nos d'algú que no és nostre? Per què ara el panetone? Per què si tothom sap que la xocolata també es fuma? Vull dir... Ara no nos vamos a rasgar las vestiduras, tampoc. És que no has vist el millor. És una clenxa de cacau, vale? No té aquesta forma per casualitat. Un moment. Veus? Surt fum, com si fos una altra cosa de xocolata. És com una però performance. no es tracta de fer pastisseria, sinó d'estimar-la. Per això se m'acudeixen aquestes coses. Per això és tan important aquell premi. Perquè ho portes a la sang. Jordi. Maurici, ho portes a la sang. Sí, en aquesta sala també ho sóc el millor, És broma. Estàs fent una feina genial, vale? No, al teu costat, hosti, és un privilegi, perquè estic aprenent molt. Vull dir, abans no sabia ni per què servia tot Mira, això. per la fava de cacau crec que puc portar un acompanyant. Voldries venir amb mi? Bueno, potser
Només la teva mirada és més bonica que els teus ulls. Jordi, passem molt de temps aquí dins. I fa molta calor, Jordi. Tu també ho has notat? No és el forn, això, per el que No estic és el suant. forn, oi que no? No és pel forn, En Jordi. tenia dubtes, però no és el forn, jo també ho noto. La pastisseria uneix. Estic segur que la pastisseria de la meva germana té unes mans que endolceixen cos i ànima. La meva germana fa aquest tipus de coses, però aquí és calor. Espera, que està patant el hojaldre. Deu ser el runner, no? Sí. Que fa pof. Ja el traurem, vale? Escolta'm, prepara't que anem cap allà, vale? Anem... Ja. Sí, anem ja. Hòstia, això s'avisa que em Per poso, això ara que l'estava em preparant. poso. Sant Vicenç és dolç i sempre em protegeix amb guia. Sant Vicenç, Sant Vicenç! És com si encara escoltés l'hojaldre patar. Jordi... Què et sembla? Mira, t'he fet fotos, t'he fet vídeo, t'he fet una amb slow motion de com aixecaves el premi. Sí. Hòstia, Instagram anirà ple agafa. l'Instagram. Agafa. El puc tocar? Sí, pots agafar-lo també. Això és també com teu. No diguis tonteries. Potser jo he tingut la idea, però tu l'has portat a terme, d'acord? Jo no tinc mans suficients. No, jo seguint les teves directrius. Fes el que facis. Fes-lo amb passió. Vull que sigui l'eslògan d'aquesta pastisseria a partir d'ara. Fer-ho amb passió, d'acord? Fes el que facis, però fes-ho amb passió. Hòstia, ets inspirador, I després he saps? posat panetones no. Sí, si ets de la La cosa merda de clara des secta del del Panetone, principi. aquí no ets ben rebut, No. No, perquè tothom sap Nosaltres que anem més els enllà. de la secta val més 100 premis en mà que un volant, saps? I nosaltres ja el tenim a mà, Ja el tenim. Sí. És que ara ve tanta gent a comprar-nos perquè hem pogut adaptar tots els nostres productes. Tenim productes vegans, tenim productes sense sucre, tenim productes fins i tot... Avui fa molt fred. Sempre tenim alguna cosa calenta per poder escalfar tots els consumidors que venen. I Sí. això és l'important. I ara correrà la veu, saps? Sí. Faran cues interminables per venir a provar els nostres productes. Segur que la gent ja està comentant amor de la xicra. Amor de la xicra. De quan entren dintre de la pastisseria, que se senten ja com abraçats. Bueno, és que Terrassa és especial, saps? Perquè les postres són alegria. Fem-los lloc cada dia. Estic inspiradíssim avui. Tu ara... Tot eslògans. Ara el següent és escriure un llibre. Has de fer un llibre. Mira, encara ens queda per fer molts projectes, d'acord? Però vull que tinguis en compte una cosa, i és que Pastisseria Bahia, oberta tot el dia. És que és un no parar. Com ho fas? Hòstia. Perquè la pastisseria no es tracta només de treballar amb ella. No, ho sé. És estivar-la, és amb tots els seus punts. Sí, mimar-la i... Bin to bang. Bin to bang. Bin ve a ser la fava, no? El bin, la mongeta, bin to bang. Que lo petamos, amb això lo petamos. Hòstia, que se t'ha d'explicar tot. Bueno, a veure... Home, jo no estic tan inspirat com tu, vale? No, vull dir, està molt bé, però clar, jo soc pastisser, no sé anglès, però hem de començar, perquè després de guanyar això ens cridaran clar, anirem a tot arreu. A Berlín, a I Londres... fins i tot, viva la pasteleria. Estic aquí amb això, No m'ho puc treure del cap, perquè la pastisseria sempre et torna això que li dones. Fins aquí! Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, Javi, Patrick, Impro Show. Que bé, no? Dolç i humor. Bé, doncs comencem ara sí el bloc més especial, durant el qual lliurarem els premis territorials primer i després aquells 3 premis que us comentava: producte singular, pastisseria històrica i innovadora. Crido, sisplau, demano la presència a l'escenari de l'alcalde, sisplau.
Miquel Comino. I cridarem també els premiats territorials aquí, de manera que es quedin a l'escenari per fer la foto de grup. Començarem també per ordre alfabètic o seguirem per ordre alfabètic i crido, sisplau, als propietaris o representants dels següents establiments. Pastisseria Cal Jan, sisplau. Rep la Fava d'Or a la millor pastisseria de la zona Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. De la zona Catalunya Central rep la Fava d'Or a la millor pastisseria, la Pastisseria El Carme, de Vic. Molt bo animal l'improvisació, també, per cert. Fava d'Or a la millor pastisseria de la zona Pirineu. Demano, sisplau, la presència a l'escenari. Pastisseria Gil. I la Fava d'Or a la millor pastisseria de la zona Barcelona i comarques de Barcelona és per la pastisseria Hoffman. De la zona Penedès-Garraf s'emporta aquest guardó, la Fava d'Or a la millor pastisseria, la pastisseria L'Obrador, del Vendrell. Fava d'Or a la millor pastisseria de la zona Gironès, pastisseria Tornes. I només mencionar per últim la pastisseria Tugues, que ha rebut la Fava d'Or a la millor pastisseria de la zona Ponent, però que finalment no han pogut assistir en aquesta entrega de guardons dels faves de cacau. Per tant, podem fer la fotografia ja de família. L'enhorabona a totes i tots. I bé, ara Batlles queda aquí i crido, sisplau, a la resta d'autoritats que pugin tots tres, perquè com tenim 3 premis especials, doncs ja ho podem fer així, no? 3 per 3. Aquí farem una mica més de sorpresa, molt breu, però... I deixarem fins i tot que el premiat tingui veu i pugui agrair, si li plau, aquest guardó, aquest premi, si vol dir unes paraules al públic, als assistents. Començarem reconeixent un producte singular de la pastisseria catalana, ja documentat a mitjans del segle XIX i que, segons sembla, va aparèixer per endolcir el miracle de la llum a Manresa, la capital del Bages. Una creació reinventada pels mestres pastissers de la ciutat per adaptar-los als gustos del segle XXI, que ens agradarà que ens expliqui el seu creador. Rep la Fava d'Or al Dolç Singular 2023, la pastisseria El Cigne de Manresa, per les seves ametlles de la llum. Fem la foto primer? Fem una foto i després... Un breu parlant.
No sé què dir. Hola, moltes gràcies a tothom, gràcies per tot. I no sé què dius, som la tercera generació a casa nostra, on vam començar els meus pares amb molta il·lusió, ara som ja els meus fills, el meu marit, i m'estic emocionant. Sempre ens han ensenyat que aquest ofici és estimar-lo, dedicar-nos-hi al 100% i amb molt amor, amb molt carinyo i molta dedicació. I això és el que estem fent fins ara. Moltes gràcies. Les ametlles de la llum, per saber-ho, millor que anem a la pastisseria, les comprem i les tastem a casa. I del dolç singular a la pastisseria amb més valor històric del 2023, un guardó que recau en una casa fundada l'any 1815, actualment en mans de la 6a generació, coneguda i reconeguda per l'elaboració artesanal i tradicional de productes dolços i salats, també, per la innovació constant sense perdre la tradició que tant els caracteritza. La darrera, o de les més recents, és l'espai Art, on s'exposen mostres d'artistes locals de manera temporal, i també per l'enviament de productes a tot el territori espanyol i a tot el món. Rep la Fava d'Or a la pastisseria amb més valor històric 2023, la confiteria Pedreny de Reus. Moltes gràcies, molt agraïda, molt nerviosa també. Volia agrair a la plantilla que hem tingut durant tots aquests 200 i escaig anys, els clients, els últims, no? Els que ens han ajudat a seguir any rere any podent fer les elaboracions tal com les hem seguit, tal com les fèiem en principi, i també agrair a la meva mare tot l'esforç que hi va posar, i espero que algun dels meus fills segueixi amb la tradició i seguim uns quants anys més. Moltes gràcies. Que així sigui. I el tercer guardó i darrer és per un establiment que en els seus més de 116 anys d'història sempre s'ha caracteritzat per entendre la pastisseria d'una manera transgressora i trencadora, sense oblidar les tradicions dolces arrelades a la nostra cultura. Un establiment visionari que entén la pastisseria des d'una vessant lúdica i de celebració, que sempre ha buscat nous límits a la professió, trobant-los a les noves tecnologies, però també en les emocions i en els sentiments. Rep la Fava d'Or a la pastisseria més innovadora 2023, la pastisseria Escrivà de Barcelona. Primer m'ho he passat molt bé amb els dos. Hòstia, sou genials. Jo volia agrair a la mostra, volia agrair a l'Ajuntament i a tota la comunitat d'aquí de Sant Vicenç. I, sobretot, vull agrair als dos pilars que jo tinc, que és el Pol Escrivà, que està aquí amb mi, a la Patricia Schmidt, la meva dona, i els seus respectius equips. Perquè al final, sí, a mi a casa la meva feina és tindre una mica d'idees,
Però bueno, tu tens idees, però després als altres els hi ve la feina, no? I bueno, ja està. Que moltes gràcies a tots. Gràcies. Alcalde, vostè no marxi perquè el faré parlar també. Els regidors poden seure, però podem fer un comiat institucional. Doncs li cedeixo l'atril. Bona nit ja, bona nit a tothom. Moltes gràcies per ser-hi aquí. Moltes felicitats a totes les persones premiades, pastisseries premiades. Sempre és un goig poder comptar amb tant de talent en el marc d'aquesta mostra internacional de pastisseria. És el talent, és l'esforç, és el compromís, oi?, que fa possible convertir-se en una de les 50 millors pastisseries de Catalunya. Aquest és el secret, segur, no? Aquest compromís, aquest esforç, aquest talent que en teniu. Com deia, és un goig comptar amb tots vosaltres, amb tots i totes vosaltres, i també és un honor per nosaltres aquí a Sant Vicenç dels Horts. Primer perquè és molt gratificant veure l'alegria amb la que rebeu uns guardons nascuts aquí, a casa nostra, a Sant Vicenç, uns guardons nascuts al somni i la il·lusió de posar en valor la pastisseria quotidiana. I també és un honor veure com aquestes modestes faves de cacau s'escampen per tot el territori català i llueixen els aparadors i les vitrines de les millors pastisseries del país. I això us ho dic no només com a alcalde, sinó com a vicentí. Us asseguro que fa molta il·lusió voltar per Catalunya i quan menys t'ho esperes sorprendre't en una d'aquestes faves de cacau. És com trobar un trosset de Sant Vicenç també en tot el territori català. Una excel·lència que la fava de cacau hem après amb el temps que també és un símbol d'excel·lència i per tant és una alegria trobar-les també escampades per tot el territori del país. Dic una excel·lència fruit del talent, de l'esforç, del treball, una excel·lència que busca i troba el magnífic jurat d'aquests premis, un jurat professional que treballa de manera meticulosa i que any rere any permet engrandir el prestigi dels guardons fava de cacau. I aquí permeteu-me que aprofiti per agrair la tasca de tots els membres del jurat i del seu coordinador, en Marc Balaguer, que els tenim aquí present, per confiar des del primer moment i apostar de manera decidida per aquests guardons fava de cacau. Aquests dies estem explicant què fem a Sant Vicenç, per què i com ens convertim en la capital de la pastisseria durant aquest cap de setmana, i en algun moment hem fet una reflexió que comparteixo breument amb vosaltres. Hem començat al matí inaugurant aquesta mostra internacional de pastisseria de la mà d'en Lluc Cruselles, el millor mestre xocolater del món. Ell, com ja sabeu, ha participat en les dues darreres edicions d'aquesta mostra i si només això ja fa entendre el nivell d'aquest esdeveniment, que va millorant any rere any. Algú que ha participat d'aquesta mostra per la seva qualitat professional, poc després es converteix en el millor mestre xocolater del món i encara torna a acceptar la nostra invitació per acompanyar-nos en la inauguració que hem fet aquest matí. Així que començàvem el dia amb el Lluc Cruselles i acabem la jornada amb tots i totes vosaltres, les millors pastisseries de Catalunya. Em sembla, per tant, que aquest cap de setmana Sant Vicenç dels Horts es pot nomenar, diguem-hi, sense complexos, que és la capital de la pastisseria. Però el més important de tot plegat, l'ingredient fonamental, és el capital humà i professional que ho fan possible, i aquí també s'ha fet esment, i us heu guanyat aquestes faves de cacau a pols dia a dia, de vegades, com s'ha demostrat també amb la feina de generacions i generacions. Comentàvem aquí fins a 6 generacions de pastissers i pastisseres. Així que gaudiu-les, que us asseguro que nosaltres, el públic, també gaudirem de les vostres creacions cada vegada que una fava de cacau surti al nostre pas. Algunes de les pastisseries que heu estat per aquí ja en teniu unes quantes de faves, a les que us esteneu aquesta nit, us donem la benvinguda a aquesta gran família.
celebreu, compartiu l'alegria en totes les vostres clienteles. I mentre s'arriba aquest moment, si podeu, també us convido a gaudir de tot el que encara ens queda pel davant en aquesta mostra internacional de pastisseria, que demà continuem i que ja sabeu, amb aquests guardons també us endueu un trosset de Sant Vicenç dels Horts a casa teva. Així que espero que sentiu la mateixa alegria i el mateix orgull que sentim tots i totes nosaltres. Moltes felicitats i molt bona nit. Gràcies, alcalde de la vila, Miguel Comino Aro. I ja estem, ja hem acabat. Per cloure l'acte farem un mos ofert pel restaurant El Faro. Abans, però, en Miquel, en Guillem, farà una fotografia de grup gran, a tots els premiats a les escales de l'Ajuntament i amb la jaquetilla, amb la jaqueta posada, no? Sí o no? Com que fa fred, com era la dita aquella? Fa molt fred, però aquí s'està bé. Doncs això, us poseu la jaqueta que honora el vostre ofici i abans de cloure del tot, deixeu-me dir dues coses. Aquesta carpa enguany fa molt goig. Felicitats també per aquesta feina de decoració, perquè també mengem pels ulls, no? I també ens agraden les coses i les persones i els aliments pels ulls. I per la sensibilitat per estar retransmetent aquest acte amb llenguatge de signes, una cosa poc habitual. Bona nit, felicitats a tots i totes i moltes gràcies.